a l'altra banda del món és on viuen contents els barrufets. El nostre poble és el país on tot es pot fer. Si tu barrufes, jo també. Però alerta, aneu en compte, molt a prop hi ha qui us vigila. Ai, si us agafen Gargamel! Quina ràbia! No ens podran Haig d'agafar-los! A tots, a tots! No s'escaparan! Sempre podrem jugar i ser lliures per tot arreu. Sempre serem els barrufets. Si com nosaltres barrufeu, estareu contents i us ho passareu molt bé. Ho he trobat, Arrel. Per fi ho he trobat. El rotlle de Ratgor està amagat en aquests rodals. I saps què hi surt el rotlle, Arrel? La paraula més poderosa de tota la bruixeria. Una paraula que em farà invencible. L'última paraula que sentiran els barrufets. La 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 la. Hola, ocellet bonic! Ai, ai! Maleïdes arrels! Ets un arbre molt poca solta barrufant les arrels així, ho sents? Ens hi podem entrebancar! Au, poca traça, afanya't que farem tard. Poca traça? Ostres, on sóc? Què és aquest lloc? Oh, val més que ho barrufi el gran barrufet, això! Què diuen totes aquestes lletres estranyes, gran barrufet? No ho sé, poca traça. Està escrit en un idioma molt antic. Miraré el meu llibre de llengües per desxifrar-ho. Jo us puc ajudar, gran barrufet. Sóc un expert en rotlles vells i llengües antigues i... No, ulleres, ja me'n sortiré tot sol, gràcies. Vaja, no ho puc entendre, Arrel. Segons el mapa, la cambra del bruixot hauria de ser just aquí. Haurem de tornar a comptar els passos. 1, 2, 3... El rotlle comença en aquesta antiga llengua amb la paraula que plor. Amb la paraula que plor. Que ploui. Increïble! I la meva mosca? Que ho heu vist? Què és màgia? Què se n'ha fet de la mosca? Silenci, silenci, barrufets. Com està escrit al rotlle, poderós és aquell que pronuncia la paraula màgica i ploreu per aquell contra qui va adreçada, perquè s'esvanirà i d'aquest món desapareixerà. I pobre d'aquell que pronunciï la paraula màgica per un moment de ràbia. No suporto la ràbia. Quina era la paraula màgica? Sí, home, era cap... No, ulleres, no. Escolteu-me bé, barrufets. Cap barrufet no ha de tornar a pronunciar aquesta paraula. És massa perillós, ho enteneu? Sí, gran barrufet! La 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 la. Quina pedra més grossa. Que plou. Sempre xerro massa. Ei, forçut! Saps què li ha passat al pagès? Doncs que ha dit la paraula màgica i... Ai! Ai, d'arrel! Ai, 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 ai! Com plaui! Quan el gran barrufet sàpiga el que has dit, ja veuràs com es posarà poca traça. Sí, s'enfadarà, ja m'ho imagino. Que plou! Prou que plogui! Gandul, m'has fet desaparèixer la trompeta. Com puc barrufar la meva música, ara? Allò era música? Què? Que plaui! El meu llit! Oh, el meu llit! M'has fet barrufar el llit! Ets... Gandul, músic, calma. És molt fàcil dir aquesta paraula quan t'enfades. Em sap greu, gran barrufet. Més me'n sap a mi. Doneu-vos la mà.
La veritat, amic forçut, no puc arribar a entendre com als barrufets els costa tant estar-se de dir la paraula màgica. Jo no dic mai res sense pensar, però això és perquè tinc un control tan absolut i perfecte sobre la meva ment. El gran barrufet sempre m'ha dit que... Atxim! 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 Que ploui! Ei, ha desaparegut la farina! Ulleres! Perdoneu, gran barrufet, però és que la paraula m'ha sortit amb l'esternut. He d'aturar això d'alguna manera. M'hauré de tornar a barrufar tots els llibres. Hola, gran barrufet. Hola, barrufeta. Caram, estàs molt barrufadora avui. Ah, gràcies, gran barrufet. M'he passat tot el matí barrufant-me els cabells. Fins ara... La, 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 la. Ostres, no! Comença a ploure! Que ploui! Ai, mare, quin sol més calent, com crema! Per què has aturat la pluja? Ara no tindrem cap més remei que regar mà a tots els camps. Em sap greu, pagès, no havia comptat que... Què passa aquí? He dit la paraula màgica, gran barrufet. Jo no volia, però... Tu no has sigut l'única barrufeta. Ai, quin greu que em sap haver traduït aquell rotlle. Ens hem d'ajudar els uns als altres a no dir la paraula màgica fins que trobi la manera de desbarrufar-la. Entesos? Sí, gran barrufet, entesos! Ah, sí. Amb això potser ho barrufarem. Que plou! I ara enrere. You all pack! Hi ha d'haver un sistema, hi ha de ser. Vigila, inventor. Barrufats i a la gàbia. Què dius, forçut? He dit barrufats i a la gàbia. Vés en compte amb el que dius. Oh, que plou! Ah, gràcies. Se m'escapava. El sopar no serà cap cosa de l'altre món avui, perquè ves per on els barrufallers s'han assecat i ves per on no hi ha prou farina, o sigui que no he tingut prou material per treballar. Qualsevol pot tenir una vedada. Perdona i seràs perdonat, llaminer. El gran barrufet sempre diu que... El meu sopar és un miserable barrufagert? Un diminut i ridícul barrufagert? Em moriré de gana. No pot ser. Em quedaré amb la pell i l'os. Sabeu què us dic? Doncs dic que... No, ulleres! No us devíeu pas pensar que diria aquella paraula, oi? No. Jo volia dir que fluï. Tots estan tan espantats, gran barrufet. Ningú gosa obrir boca. Ja ho sé, barrufeta, aquesta paraula és una maledicció. I com més aviat hi barrufi una solució, abans tornaran a riure els meus barrufets. Potser hi puc ajudar. És una sorpresa. Ostres, per a mi? No, això és per tu, rondinaire. És una sorpresa. No suporto les sorpreses. Rondinaire, no! Que ploui! Ostres! Pobre bromista. No em suporto a mi mateix. Pobre bromista. Ai, tant de bo que no l'hagués barrufat mai, aquell rotlle antic. M'acabes de donar una idea, poca traça. Tornarem a deixar aquest rotlle on l'hem trobat. Hem de fer tornar el bromista. Forçut i drapaire, veniu amb mi. I mentre som fora, que tothom es quedi a casa seva i amb la boca ben tancada. Sí, gran barrufet! Era cap aquí? No, potser per allà. El tornarem a veure mai, el bromista? I la mosca? No ho sé. Espero que això funcioni. La cambra del bruixot ha de ser per aquí a la vora, Rel. I hauríem de ser al damunt. Pressento que hi som molt a prop. Ho veus com no anava gens desencaminat, Rel? Sí, és aquí. Aquesta és la cambra del bruixot. I ara he de buscar el rotlle. Em sembla recordar que hem passat per aquí, però no ho sé segur. Poca traça. Darrere teu. Sí, jo ja sabia on era, però és que no sabia que ho sabia. Doncs ara torna a col·locar això exactament on ho has trobat. No patiu, gran barrufet. I on és el rotlle? Hauria de ser aquí. Aquí.
No em miris així, ossegant malastruc, i digue'm on és. Ho vull saber. Sí, és aquí, gran barrufet. Començo a baixar. De pressa, Rel. Amaga't. Ja està. Ja torna a ser al seu lloc. I ara cap a casa. Ara és meu, Rel, és meu. Ja està, gran barrufet. He deixat el rotlle exactament al lloc on l'havia barrufat. Molt bé, poca traça. Potser el bromista ens estarà esperant quan arribem al poble, oi? I la mosca també, gran barrufet? Això espero, barrufets, això espero. No sé pas quin idioma és aquest. Maledicció, ho hauré de mirar al meu llibre de butxaca dels bruixots. Vine, Rel. Que plogui! Això és terrible. La paraula encara té el seu poder màgic. Em sap greu, gran barrufet. Ja ho tinc. Tornarem i farem servir la paraula màgica contra el rotlle. Ha desaparegut. Algú s'ha endut el rotlle, gran barrufet. Com? Qui? En Gargamel! En Gargamel té el rotlle! De pressa, barrufets! Hem de fer desaparèixer el rotlle abans que en Gargamel descobreixi la paraula màgica. Ja està, Rel. Aquesta és la clau que desxifrarà aquest rotlle. K-A-P-L-O-U-I. Tu saps com es deu pronunciar això, Rel? Que ploui! Barrufets! Que ploui! Mosca, has tornat! On era jo? ja ho veureu. Que ploui! Que ploui! Que ploui, que ploui, que ploui!